Ratzika, Marroc. Jo vaig venir a treballar als 18 anys, quan em vaig casar, per poder guardar diners per a les meves filles. No vaig acabar els estudis, només la primària. I és per això que no vull que a les meves filles els hi passi el mateix. Vull que elles puguin acabar els estudis. Des dels 12 anys que treballo al camp al Marroc i el 2003 vaig tenir ganes de venir a Espanya en pastera. Vaig començar a Sant Bartolomé. No podia treballar perquè em feia mal tot del pes. L'empresària sempre ens deia que ja ens acostumaríem, però no podíem deixar de treballar. Ens robàvem. Quan ens pagaven, sempre ens pagaven menys de les hores que fèiem. Jo volia saber qui ens robava, l'empresari, l'encarregat? El 2018 va passar el mateix i em trucava l'empresari per dir-me: «Filla meva, si us plau, porta't bé, si no portaré la Guàrdia Civil a la finca». Vaig parlar amb l'encarregada perquè volia denunciar el cap i em deien que ell está en el lado fuerte de la cuerda y yo en el lado flojo y que cuando hable nadie me va a escuchar. Per això parlo avui aquí.